A l'Institut Torre Vicenç fem immersió lingüística a les aules. All You Need Is Clear és un dels nostres projectes d'innovació pedagògica que comença primer de l'ESO i té continuïtat fins a segon de batxillerat. La seva metodologia permet l'aprenentatge de la llengua anglesa en matèries no lingüístiques com poden ser les ciències naturals, la tecnologia, les ciències socials i l'educació visual i plàstica a primer de l'ESO. Està basat en un aprenentatge interactiu que promou i encoratja l'autonomia de l'alumne. Maria, com a alumne de primer de l'ESO en aquest projecte, ens pots explicar la teva experiència? Hola, soc la Maria Marçal de primer d'ESO i alumna del projecte CLIL. Formar part del projecte CLIL em permet aprendre l'anglès d'una manera més activa i real, mentre aprenc altres assignatures. Jo pensava que seria més difícil, però la veritat és que m'ha agradat molt haver escollit fer CLIL. Us esperem a l'Institut Torre Vicenç. El Global Scholars és un dels nostres projectes internacionals que connecta alumnes i instituts d'arreu del món mitjançant una plataforma virtual. Es treballa per projectes i els alumnes interactuen amb altres alumnes de diferents països en anglès. Eloi, com a alumne del projecte Global Scholars, ens pots explicar la teva experiència? Hola, sóc Eloi Uceda, alumne de primer d'ESO i participant del projecte Global Scholars amb el que ens comuniquem amb nens i nenes d'altres països. M'agrada molt participar en aquest projecte, ja que, a part de ser en anglès, aprenem a com fer que la nostra ciutat sigui més sostenible mitjançant projectes i dissenyant vídeos, pàgines web, etc. Us esperem a l'Institut Torre Vicenç. Finalment, també volem destacar la nostra participació i implicació en altres projectes i programes internacionals com són l'Erasmus+, els projectes de Twinning i les estades d'immersió lingüística i cultural al Regne Unit, així com la participació d'auxiliars de conversa a les nostres classes. Si us ha agradat el que us hem explicat, Us esperem al Torre Vicenç!